Això no. Una menuda ja ha arribat, una menuda nou. Hola, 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 hola. Hola, hola, bon dia a tothom, bon dia, perdoneu que problemes tècnics. Bon dia, visca la trisca, benvinguts a un nou programa d'un home nou, ràpid, anem a començar perquè si no, ja no queda programa, vinga, endavant, ja. I ara és un home nou, que s'ha aixecat amb força, és un home nou de nou, ara és un home nou, i en certa forma és el mateix, un home nou, si no rius el món se't cruspeix, un home nou de nou, ell és un home nou, la resta importa un nou, un home nou de nou. No sé si tinc ben ficat tot això perquè no em sona l'àudio, malament rai. En fi, és igual, de moment la imatge va bé, aquí estem. Gràcies per venir, ràpid, anem per feina perquè si no això no s'aixeca avui, això avui no s'aixeca. Bon dia al Vic Ibáñez, Irreverent Fòria i el no doctor Slum, que estan aquí al xat ja complint. I s'ha subscrit el no doctor Slum. Gràcies, no doctor Slum, per això que fas, aquest sacrifici mensual de subscriure't a aquest canal Jaumal. Gràcies. És un fet que t'honora i et distingeix entre la resta de la humanitat. Anem a posar una miqueta de música. A veure com la posem. Bon dia al DJ Andròmina. A veure si això se sent. La ditxosa bossa nova. Bé, en teoria ara s'hauria d'estar sentint. No sé si, noi. A veure, tinc el micròfon tot àudio, tot ficat, sí. Sentiu alguna cosa? Jo no. Altaveus estan ben connectats, sí. Pues no ho sé, nois, què he fet ja, que no se sent res. Quan no és una cosa és una altra, tu, és que quina desgràcia. Bé, anem a prendre cafè mentrestant. Almenys a mi em sentiu, oi? 100 minuts de cafè, de jazz cafè. Val? Ara en teoria està sonant el micròfon, l'altaveu, però no sé per què no. Altaveus, High Definition polles. High Definition Audio Device, aquest no és, perquè si no estaria sonant. Audio digital, tampoc. High Definition Audio Device. No. Ho tinc a tope i no sona. I no tinc el micro silenciat, no tinc res, no sé què és el que falla. Simplement no tinc so. Vosaltres sentiu la música? No la sentiu tampoc, oi? He reiniciat l'OBS, he reiniciat tot l'ordinador. Ai, espera't que ara s'ha anat la imatge. Un momentet, ara arreglo això, tranquils, que això sí que ho sé arreglar. Això era desactivar i activar. Ja està, ara sí.
Sort que això de la càmera ho he arribat a arreglar. Ara no em sentiu? I els altaveus, no sé. A veure si ara sonen. No, haurien d'estar sonant i no sonen, no. Per defecte... Ara sí. Pot ser. Hola. Per defecte. A mi em sentiu, a la música no. Va. Hòstia, High Definition Audio Device. Doncs no ho entenc. S'han espatllat quan he reiniciat. S'han espatllat quan he reiniciat. Vaya una merda de... altaveuats. Ai. Aquí tinc cables que no sé on van. Això s'ha de netejar, Tinc un cable pringós. Està divertit avui? Sí. Bueno, així solia ser anys enrere. Quan començava sempre era així. Normalment ara ho tenia bastant controlat, però... Bip, bip. Bé, ara funciona l'altaveu, però no... l'altaveu no. Funciona la... Només se m'acut fer una reiniciada, una altra vegada. És la segona reiniciada, seria la segona reiniciada. Són les 9:20, vols dir que val la pena ja fer programa avui? A veure, bueno, o podem fer-ho sense música també, un programa sense música. La música us és igual, vale, us és igual. Bé. Doncs bé, comencem de nou. Bon dia al Víctor de Nostàlgia Pop. Et recordo els inicis d'aquest programa. No ho entenc, què li passa, de veritat. No ho entenc, em fa molta ràbia. A veure si es pot deshabilitar i habilitar. No. Filtres, propietats. No. Es pot suprimir i tornar a enganxar, però això no crec que servís. Va, és igual. El nino del Halloween se sent quan riu? Gràcies. Això se sent, l'aplaudiment? Se sent? No se sent. Doncs, nois, no sé. Home, reiniciar és 1 minut o 2. Ho podem fer, però vaja. Va, vinga, anem a començar amb les coses habituals. Avui és 29 d'octubre, setmana 44, dia 303 de l'any. És Sant Narcís, bisbe i màrtir, això va ser el segle IV. Patró de Girona, 1387 va ser això. Qui diu això? Després diu Santa Eusèbia, verge i màrtir, i també el dia del beat Miquel Rua, prevere salesià. És la setmana 44 i el dia 303 de l'any, Això no sé si ho havia dit, crec que no. El refranyer popular ens diu que per Sant Narcís de 6 a 6. De 6 a 6. Què vol dir? L'horari laboral o què? No ho entenc. Per Sant Narcís de 6 a 6. Vinga, doncs. Més coses. Les xarxes socials, Jau Fibla per tot arreu, al Twitch, al YouTube, a l'Instagram i al TikTok. Els horòscops d'avui. Bon dia, Arterisa. Avui la cosa està fotuda. De 6 a 6 amb sol. De 6 a 6 hi ha sol, clar. Ai. De 6 a 6. I ara els horòscops del dimarts. Àries, rebreu una sorpresa a la feina. Mantingues l'actitud positiva i veuràs com tot flueix. Ui, això vol dir deixa't posar la vaselina.
Taure, els teus plans demanen una revisió. No tot el que sembli brillant serà or. No. Bessons, una trobada inesperada aportarà noves perspectives. Escolta amb atenció. Cranc, les emocions avui podrien jugar amb tu. Respira fons i sigues pacient. Espera, que em poso la sabata, que em porto només una i em sento estrany. Lleó, aposta per la teva creativitat. Hi ha talent per descobrir. Sí, molt, però clar, si estàs com una puta cabra, no surt. Verge, fes net el teu espai. T'ajudarà a veure les coses més clares. Jo crec que això val per tots els horòscops, oi? Hi ha consells que són per tots. Balança, trobaràs pau en els detalls petits. Aprofita per reconnectar amb allò que t'omple. I Escorpí, el misteri envoltarà una situació. Escolta el teu instint. Sagitari, la rutina s'anima amb un toc d'aventura. Prova alguna cosa nova. Capricorn, avui la paciència et salvarà d'una situació compromesa. Aquari, la creativitat brollarà sense parar. Dóna-li forma a allò que tens al cap. O sigui, els teus polls. Peixos, algú proper busca el teu consell. Confia en les teves paraules. Què us passa? Tot bé? Tot bé o què? I ara és un home nou que s'ha aixecat amb força, és un home nou. Un home nou de nou, ara és un home nou i amb certa forma és el mateix. Un home nou. Vinga, ja canto jo, ja que no hi ha música, ja canto jo. Ara, què ens toca mirar? Les audiències catalanes, voleu mirar-ho? Les audiències. Quan són les 9:24 del matí, les audiències catalanes ens diuen que amb 5 espectadors en aquest moment, 5 espectadors en el canal, em converteix això en líder de la franja horària, d'aquesta franja horària de la catalanitat de Twitch. Líder, un dia més, amb 5 espectadors, amics. O sigui que, ja sabeu, no us anima això a fer un programa de Twitch al matí? Vull dir, no costaria gaire, superar-me? Gràcies. Un dia més, líder de la franja horària. Les audiències bullen. Bullen. Va, és igual, seguim. No ens endiosem. El temps. El temps molt ràpid, perquè total, ja veieu el temps que fa. Treu el cap per la finestra i ho veieu, però vinga. Avui el temps a Barcelona està una miqueta gris, segons els núvols que estic veient, i efectivament ho confirma el pronòstic. Avui farà núvol. Mínimes de 19, màximes de 22, i demà potser plourà i farà sol. L'embassament de Foix torna a sobreeixir després de 3 anys. L'embassament de Foix torna a sobreeixir després de 3 anys. Que bonic, no? Que bonic és el català. Quines paraules més maques. Sobreeiximent de l'embassament de Foix. És que és com un... És poètic, no? Sobreeiximent del vessament de Foix. Aquí el teniu, el sobreeiximent del vessament de Foix. Contempleu, amics, aquest sobreeiximent. Com brolla l'aigua mentre el riu sobreeix. Guaita això. Quin bé de Déu. Home, tampoc ho veig tant, no? Però bé, vinga, va. Diuen que l'alerta de falta d'aigua a Catalunya s'ha acabat fins al 2025. O sigui, ens donen un any de mercè, si la cosa segueix així. Ai, molt bé, xavals. Aquí hi ha una altra notícia sobre l'Errejón. Diu, la barra del Trabucador comença a partir l'embat de mar de llevant a l'espera del temporal de gregal de dimecres. Perdó, que no és una notícia sobre l'Errejón,
La barra del trabucador no fa menció a l'Errejón, deu ser alguna altra cosa. Què és la barra del trabucador? Ai, no sé, nois. És que estic tot el rato amb això, preocupat per lo de l'Errejón i ja em pensava que això també era una notícia sobre ell. En fi, fora. La barra del trabucador. Un trosset de terra del Delta. Carambes. Això està aquí al Delta de l'Ebre. Carambes, la barra del trabucador, Quan penso en la barra del trabucador, doncs penso en un altre tipus de barra i un altre tipus de trabuco, però mira. En Pepe Navarro, us en recordeu? En Pepe Navarro, que es ficava una barra de ferro a l'entrecuix per presentar el programa? Perquè semblés que tenia un paquetot. Ai, senyor. Una barra de ferro així de mig metre es posava. Ai. Però bé, dit aquesta anècdota, anem al Dia Internacional ràpidament. Almenys és la llegenda, el que deia la llegenda. Avui és el Dia Internacional de la cura i el recolzament. Feia falta que fos de ferro? No ho sé, és el que diu la llegenda, no ho sé. El que no sé és ben bé on vaig sentir aquesta llegenda, però... El Dia Internacional de la Cura i el Recolzament i també el Dia de l'Ictus. Si tens un ictus ja va bé que et curin i et recolzin. També avui és el Dia Internacional del Gat. El Dia del Gat i el Dia del Decreixement. El Dia del Decreixement. I el Dia de la psoriasis, que és una malaltia que és molt xunga. Bueno, és com una picor al cap, no? Que et cau la pell del cap o dels varis llocs del món. No només al cap. Em sembla, no me'n recordo ara, no et cau la pell. Però vaja, és una putada per qui ho té, I bé, dit això, i taques a la pell i coses així, efectivament. Una vegada vaig conèixer una noia molt mona, molt guapa, i tenia això, aquest problema. Però ho porten més o menys a ratlla segons la medicació que es prenguin. Clar, segons la medicació. Menjar per en Machi, molt bé, gràcies per alimentar-lo, que aquest bitxo que passa molta gana. A veure... Un dia com avui, l'any 1993, s'estrenava la pel·lícula Malson abans de Nadal del director Tim Burton. Bé, del director Henry Selick, però realment l'ànima de la pel·lícula és de Tim Burton. El Henry Selick bàsicament va dirigir, perquè els personatges eren de Tim Burton, la producció era de Tim Burton estava al rodatge, així que sí que Henry Selick té el seu mèrit, però coi, eren els fillets d'en Tim Burton, aquells personatges, aquella història, no? En fi, Henry Selick va tornar a treballar amb Tim Burton després amb Jaume i el préssec gegant. Jaume i el préssec gegant, gran pel·lícula. En allà potser en Henry Selick hi va tenir una miqueta més de petjada autoral. I ara els aniversaris dels famosos, que ens saltem la música perquè com que avui no funciona, ens saltem la música. Una altra pel·li sobre els ous de l'Errejón? Com? Parlant de Tim Burton, avui fa anys una actriu que ha treballat amb ell moltes vegades, diverses vegades, almenys 3 vegades, se m'acuden ara, així mentalment. 3 vegades se m'acuden. Si algú sap alguna vegada més que hagi treballat amb en Tim Burton, que m'ho digui. Però aquí la tenim, preparats, llestos, redis... Ella és la Winona Ryder, actriu nascuda al 71, avui fa 53 anys, aquesta jove actriu i productora executiva en alguna ocasió. El seu nom real és Winona Laura Horowitz. Winona Laura Horowitz, o sigui, de Ryder res, però Winona sí. Des de petita va mostrar les seves dots artístiques i amb 13 anys va aconseguir actuar al prestigiós American Conservatory Theatre de San Francisco. Després va trobar lloc amb una pel·lícula que es deia Lucas, amb en Charlie Sheen. Compte, cuidao, Winona.
i després va trobar feina amb en Tim Burton a Beetlejuice i Eduard Mans de Tisores, ja són dues de les pel·lícules que va fer amb ell. Després, recentment ha fet Beetlejuice 2, o Beetlejuice. També l'hem vista a la saga Alien, amb la quarta part, amb Gran bola de foc, a Sirenes amb la Cher, l'hem vista a Dràcula de Bram Stoker, a La casa dels esperits, a Donetes, també l'hem vista a, Celebrity de Woody Allen, a Com ser John Malkovich, a Innocència interrompuda, en fi, amb moltíssimes pel·lícules com Star Trek del 2009 també hi surt, devia fer un paper d'aquests secundaris, oi? No em sona pas que hi sortís allà. I Frankenweenie del 2012 feia una veu, o sigui, ja són 4 pel·lícules amb en Tim Burton, doncs. Donetes, la pel·lícula que adaptava aquells dolços, efectivament. En fi, que no para de triomfar aquesta noia. I Stranger Things a la televisió. És una ànima sensible, la Winona. Mira, un zombi. És una ànima sensible. I una vegada es va casar amb en Keanu Reeves durant el rodatge de Dràcula, però com que es van casar amb un capellà de veritat, diuen que es va casar de veritat. Diuen Tita Freda que és cleptòmana i que està una mica així del cap. Bé, va tenir un episodi de cleptomania una mica tonto que va donar molt a parlar. Perquè té molts quartos, però li agrada el perill, li devia agradar el perill o alguna cosa. Home, sincerament, jo enganxo la Winona robant-me una estupidesa a la botiga, no li hagués fet el peripé, no, o sigui, no l'hagués denunciat d'aquella manera, o sigui, no... Li hagués dit, mira, Winona, a canvi de que surtis al meu programa, et perdono tot. Mira, simplement tindràs una secció setmanal al meu programa, condemnada de per vida. I ja diria, Winona Ryder des de Wisconsin, sisplau, Winona. Vinga, doncs, ja està. Avui no felicitem a ningú més, tot i que no dedicarem més dedicació a felicitar més gent, però avui també fa anys en Richard Dreyfuss, el protagonista de Troballes a la tercera fase. 77 anys fa avui l'home. 77 anys, tu. Déu-n'hi-do. Així que hi ha molts més que fan anys, però no tenim temps, amics. Més coses. La cartellera, les notícies. Anem a les notícies perquè amics, les notícies. Avui no puc espantar-vos amb el so. Ho sento, amics, no puc espantar-vos. Ja miraré què carai passa. Ai, Déu meu, que trist no poder espantar-vos amb el so de les notícies. Com anem de temps? Anem més o menys bé de temps. És més o menys l'hora de les notícies. La van traduir com a encontres a la tercera fase. Encontres. Trobaments a la tercera fase. Encontres no m'agrada gaire, encontres. Estic en contra d'aquesta traducció. Encontres. Però troballes tampoc m'agrada, no sé. Bé, ja està. Anem a mirar els titulars del diari. Sumar no aconsegueix tallar la crisi oberta en la coalició pel cas Arrajon. La Yolanda Díaz defensa la seva ràpida actuació ja que va conèixer els fets la setmana passada, però ara diuen que no, que en realitat ella ja sabia de feia molt el comportament d'aquest ésser i aleshores, doncs, molt malament, hi ha qui exigeix la seva dimissió, ella fa com que no sent res, com que sent ploure, i mira les coses que diu. No podem sentir-ho, perquè no va avui el volum, però jo us faré la veu. Diu, vaig tenir una de les converses més difícils de la meva vida. Val? Això és el que està dient. Em va reconèixer actituds masclistes i vexatòries contra les dones. No sé per què, a mi mai em va tirar la canya, però bé, el masclisme, el patriarcat és estructural, forma part de les nostres vides. I ja està, no? Molt bé, Yolanda. En Víctor de Nostàlgia Pop em passa no sé què.
A veure, en Víctor de Nostàlgies Pop em passa The Long Legs One Kills Me. Això no té àudio, ja saps que no tenim àudio avui, Víctor. No sé què vol dir. No sentim l'àudio, Víctor. No em passeu coses que necessitin àudio. És una Beetlejuice, no sé si té a veure amb l'Errejón. Víctor, posa'ns l'àudio perquè no sabem què diuen, Bé, molt bé. Ho guardo per mirar-ho un altre moment. Bé, ho guardaré per aquí i ja m'ho miraré quan tinguem àudio. Què més volia dir? La parella de l'any, Aitana i Rodri, fan història pel futbol espanyol. Els centrecampistes triomfen a la gala celebrada al Châtelet de París. Què volia dir-vos? Si he parlat de lo de Vinícius, és força còmic. No sé què és lo de Vinícius, no sé res de futbol. No sé res de Vinícius. L'únic Vinícius que conec és en Vinícius del Toro. Aquí està. La pitjor humiliació pel brasiler. Aquest tio que té cara de tenir molta gana, no? Té gana, aquest home té gana endarrerida. El davanter del Brasil i el Real Madrid ho tenien tot preparat per la festa, però al saber que el trofeu seria per en Rodri, se'n van anar de la cerimònia en senyal de protesta. Molt bé, xaval. Pensaven que guanyaria la pilota d'or i van veure que no. Home, la pilota d'or quasi que li cap a la boca, però bé, endavant. 2 dies després del 0... Són comentaris racistes aquests que estic fent? No són amb ànim racista, simplement li veig la boca gran i ja està. 2 dies després del 0-4 que li va clavar el Barça en el Clàssic, el Real Madrid, el madridisme i Vinícius s'han portat un altre cop tremendo. El davanter brasiler s'ha quedat sense pilota d'or. Ai, pobre noi. Deu ser traumàtic, de veritat, Bon dia, Murray Muansuma. No va haver-hi tampoc premi Murray Musume. Visca Murray Musume, el rei del gaming. Tuansuma. Sí, Murray Muansuma. Varapalo es podria traduir com a pal-pal? Paypal. No ho sé. El davanter brasiler s'ha quedat sense pilota d'or, doncs, vaja. S'ha enfadat molt i s'han anat indignat. En plan, això queda molt cutre, no? Queda molt... Ai, ara me'n vaig... No queda bé. És un signe de debilitat, no? Queda't allà i aguanta amb la cara ben tiesa, aguantant allà. Això és el que faria un autèntic mascle alfalfa. En fi, doncs res, no m'importa molt aquesta notícia, però va, següent tema. Lamine Yamal, el millor jugador jove del món. Molt bé. Lamine Yamal és fenomenal. Els acudits racistes en el míting de Trump desencadenen la polèmica a una setmana de les eleccions. Qui ho anava a dir? Que posaven un còmic en el míting de Trump i que anava a ser racista, no? És sorpresa total. Lo curiós és que tampoc el veig molt de raça ària, no, aquest tio, com per anar fent bromes dels altres, de si són morenos o si són latinos. Bueno, a lo millor sí, no sé si és la llum o què passa, és neonazi aquest o què? El còmic que va obrir el seu acte de campanya, Tony Hinchcliffe no era un gat era un gat de la tele, no? L'Isidoro era Hinchcliffe. Va descriure Puerto Rico com una illa flotant d'escombraries a l'oceà. Va començar fent l'acudit així. Per cert, sabeu que han trobat una illa d'escombraries flotant a l'oceà? Diu, sí, es diu Puerto Rico. I van riure uns quants. Però no entenc quina mena d'humor és aquest, perquè, a veure, per començar, Puerto Rico és un estat associat d'Estats Units. Per tant, són americans, aquesta penya, no? Els de Puerto Rico, a efectes pràctics, són americans. Aleshores, els americans voten. Aleshores, si voten, vol dir que si insultes a tota una comunitat, a tot un país, o a tot un estat, per dir-ho així, ara són un estat, no? Pues igual pensa-t'ho 2 vegades, perquè aquesta penya vota, saps?
Total, que el Donald Trump... Bueno, ell no, el Donald Trump ni puto cas. Els assessors de Donald Trump van sortir a dir de seguida no, en Donald Trump no pensa així. I alguns altres republicans i demòcrates, sobretot, s'han mostrat contra d'aquest tio. I ha sortit ara en Bad Bunny i la Jennifer López a dir que en els seus fans no voteu aquesta gentussa, votarem a la Kamala Harris. Que a lo millor, vés a saber, igual el Bad Bunny igual pensava votar el Trump, vés a saber, però mireu aquell rapero que va anar allà, aquell regatoner que va anar a recolzar Donald Trump en el míting i que el dia següent l'estaven fotent verd a Instagram i va haver de borrar el tuit va haver de borrar el post perquè no s'enriquessin més d'ell a la cara. Encara n'hi haurà que el votin. Oh, i tant, oh, i tant. Doncs el paio va dir moltes bromes. Diu, altres recorden com Donald Trump no li passa res factura, com ara quan a l'octubre del 2016 una gravació deia que pots fer qualsevol cosa amb les dones quan ets famós, agredir-les sexualment i agafar-les pel potorro, saps el que vull dir? El potorro. Encara que ell feia servir una paraula més grollera. En aquest discurs diu que van fer bromes estereotipades contra negres, jueus, palestins i llatins, ja ho vam dir ahir això, i això va comparar Puerto Rico amb una illa de porqueria flotant a l'oceà. Això li passarà factura a Donald Trump o com sempre serà antibales, no? Perquè és antibales, aquest home, les bales li toquen l'orella però no, li acaricien l'orella però sempre detenen l'agressor. En fi, quina pena. Nicky Jam? Perquè Nicky Jam, qui era Nicky Jam? Donald Trump viu de la polèmica, és com el tuitaire promig. Sí. Els tuitaires catalans, hi ha una branca de tuitaires catalans d'extrema dreta que foten autèntica basarda, eh? Fan més por els tuitaires catalans d'extrema dreta que els espanyolistes. Són com més no sé com dir-ho, més fanàtics. Són més fanàtics i tenen més visceralitat, no? Són més... i van més a una, són com més una pinya quan van contra algú. Són més bully. I els espanyolistes és com que, no ho sé, ja estan acostumats a que passes d'ells i te n'enrius d'ells a la cara, no? No els veig fent un bullying tan gros quan van contra algú. En canvi, els fatxes catalans són molt més efectius, jo diria. Jo crec que se'ls dona més bé als catalans ser fatxes que als espanyols. Com que ho fan millor, ja que quan s'hi posen ho fan millor. Quan van junts és la forma de sentir-se forts. Clar, és veritat. Per què qualsevol es fa d'un club? Per sentir-se fort. Per sentir-se fort. Per això al Club Xusca-Trusca tenim 10 o 12 membres. No sé quin tipus de fortalesa us deu donar. En fi... alguna cosa més interessant? Són 3:15, encara tenim ben bé 12 minuts de programa, o sigui que anem a mirar de passar-los el millor possible. Hisenda negocia in extremis per salvar l'impost a les energètiques. Els riscos de la marihuana indoor, fins a 7 vegades més addictiva i perillosa. Atenció, amics marihuaneros, aneu en compte. Diu, la manipulació de les instal·lacions elèctriques per cultivar marihuana en interiors és una seriosa preocupació per la salut pública. La marihuana que prové d'aquestes plantacions té components cada vegada més nocius i perillosos, segons alerten experts com Eduard Vieta, cap de psiquiatria de l'Hospital Clínic de Barcelona. La marihuana cultivada en aquest tipus de plantacions. Aquí la veieu, la marihuana. Els veïns es queixen intensament de la forta olor de marihuana que surt de sota del seu edifici i setmanes després els Mossos d'Esquadra desmantelen en ple Eixample una plantació de 1.500 places de marihuana. No és un cas aïllat, és una notícia de fa pocs dies. Per mantenir aquesta instal·lació
Aquí, a casa meva, en el soterrani de casa meva, va passar això exactament. En aquesta casa on estic vivint, en aquest pis. Va passar exactament això. Hi havia una nau molt gran, una espècie de gran magatzem enorme en el pis de baix, a la planta baixa, i bé, uns nanos jovenets que semblaven, per altra banda, eren molt simpàtics quan els trobaves a la porta o així entrant, molt amables, molt simpàtics, però els paios havien muntat una megaplantació de marihuana amb aquestes llums ultraviolades, un munt de sacs de sorra, en fi, l'hòstia. Tenien una infraestructura que semblava allò de gentleman. I què va passar? Pues que jo no hi era aquell dia, jo estava dormint fora de casa, no sé on estava dormint jo, em sembla que devia estar dormint a casa ma mare, no crec que estés dormint por ahí. Total, va passar que de cop i volta a les 6 del matí va venir la policia a les 6 del matí amb un... Com es diu allò per tirar les portes? Bum! Saps allò com un ariete en castellà? Com es diu un ariete? Bueno, com es digui. Doncs van començar a fotre cops a la porta en plan psicòpates, a intentar tirar la porta a terra, una porta metàl·lica per altra banda, que van despertar a tots els avis de l'edifici, que n'hi ha bastants, n'hi ha uns quants, i a tota la gent de l'edifici, amb l'ai al cor, tothom, pensaven que anaven a morir, i van baixar a veure què passava. I la policia, us ho juro, que va insultar els iaios. Va dir, de mala manera, els va insultar i els hi va dir que se'n anessin a casa i que piressin d'allà. O sigui, però amb molt males maneres i amb insults. Donant ordres de que se'n tornessin a casa. Mentre els iaios baixaven dient, què és això? Què estan fent aquí? Què està passant? Pues, de males maneres els van fer tornar cap a dalt. Realment no van ser una gent molt educada aquell dia. Ai, Déu meu. Existeixen els policies educats, però no eren aquests. Aquí veiem com algunes plantes com fan, els hi posen ventet i els hi posen una llum ultraviolada perquè les plantes pensin que estan al sol. Sistemes d'il·luminació il·legals. Com pot ser il·legal un sistema d'il·luminació? No ho entenc. El cultiu il·legal de marihuana en un immoble té conseqüències nefastes, a més d'afectar la qualitat del subministre elèctric dels veïns. Ah, clar, perquè roben la llum dels veïns o què? Ah, perquè, clar, roben massa llum, necessiten massa potència i aleshores afecta a la llum de tot el pis. Generen un greu risc d'incendi i augmenten la inseguretat ciutadana. Ah, vale, ja veig per què és il·legal, doncs. Van esbotzar la porta amb un MyRam. O sigui que el fet de fer la marihuana d'aquesta manera fa que sigui cada vegada més xunga. No ho sabia jo, això. I li foten tècniques fraudulentes per adulterar-la i que tingui més THC perquè col·loqui més. A la gent li agrada que la marihuana li col·loqui a fondo, no? Quin avorriment de vida, tu. Per això la gent es droga, perquè la vida és un avorriment. Ara ho entenc. La febre boletaire causa destrossos als boscos catalans. Amics, si aneu a agafar bolets, feu bé les coses, no destrosseu el bosc. O millor no aneu a agafar bolets. No aneu a agafar bolets, coi! Deixeu els bolets en pau, deixeu els bolets. Els bolets també són éssers, deixeu-los viure. La Societat Catalana de Micologia reclama una normativa per regular la recol·lecció. No cal agafar bolets, tot i que a mi m'agraden molt els rovellons. Però qui es menja aquests bolets? Qui es menja tot el que no siguin rovellons? Qui s'ho menja? A veure, hi ha algun bolet que no sigui un rovelló, que sigui realment bo? Els xampinyons, bueno, són passables, però tampoc són la festa. Els xampinyons... I, clar, suposo que no van a recollir xampinyons. Els vegans poden menjar bolets? En teoria sí, però els bolets no són tampoc plantes, oi? Són fongs. I els fongs són... Tampoc no són animals, clar, no són animals. Però tampoc no són ben bé plantes, no? Què és un fong? Un fong és... un ésser viu, heteròtrof, és heterosexual, doncs, heteròtrof,
que no té clorofila, fulles ni arrels i es reprodueix per espores i viu com un paràsit en simbiosis o sobre matèries orgàniques en descomposició. Per exemple, el xampinyó. Fongs són un gènere diferent dels animals i dels vegetals. Doncs sí que en mengen, els vegetarians mengen molts de fongs, jo ho he vist. Bonària entrarà al negoci de les mascotes en botigues pròpies d'animalets. 2 joves consulten llibres al pavelló de New Adult a la Fira del Llibre de Frankfurt. El New Adult, una passió juvenil. Frankfurt ja va promocionar aquest gènere amb sexe explícit i dosis de violència. Espera't, què és això? El New Adult. A la Fira del Llibre de Frankfurt s'ha posat de moda el New Adult, un nou gènere que és una mostra més de que el focus està posat ara en la literatura juvenil, és a dir, porno per joves, no? Novel·les eròtico-festives porno per joves. És el que sembla. Però el New Adult no seria Crepúsculo, que també hi havia escenes picantones, o les ombres de Grey? No sé, potser no ben bé. Aquí li diuen a una noia que escriu, li pregunten, i ella diu: quan vaig començar a escriure hi havia per un cantó les novel·les ambientades en instituts i d'allà se saltava a les novel·les adultes, però què passava al mig? L'escola em començava a quedar lluny, però a la vegada no portava una vida plenament adulta. Hi havia un buit en el que a Estats Units es començava a posar remei. Em fixava en moltes autores d'allà que em van inspirar a posar-me un pseudònim. Un dels noms que més resonaven en aquell moment i ho segueixen fent és la Colleen Hoover. Aquesta autora de Texas va debutar a Hollywood amb Romper el Círculo, basada en la seva novel·la homònima. D'aquesta n'han fet 3 pel·lícules, si no m'equivoco, o 4. Molt bé, doncs... Però què? No entenc molt bé quina és la gràcia del New Adult. Què té? Són com... És el mateix de sempre, però per més jovenet. Per això s'ha fet sempre, això. No és res de nou. Ara li han ficat una etiqueta nova. És com... Ens intenten sempre vendre coses que ja existien tota la vida, ficant-los una etiqueta en anglès que mola més i apa, i tira pa'lante. Com el running i el cagging. Un dia diran el cagging, la nova moda de la gent que va cagar. En fi. I serà la mateixa merda. Són les 9:55 minuts, amics. Ja han passat molt ràpid aquests 10 minuts últims. Quina pena, tu. Quina pena com passa el temps. Aquí diu, recepta viral. Coure la pasta en poc temps amb aigua freda. El truc viral que odien els italians. Home, amb aigua freda com es pot coure la pasta? A mi m'ho expliqueu, això, sisplau. Diu que la cosa és ficar la pasta a una gran quantitat d'aigua bullint. En comptes d'afegir la pasta a una gran quantitat d'aigua bullint, la cuinem amb molta menys aigua i afegint-la des del principi amb l'aigua freda per estalviar temps i energia. La cuinem amb molta menys aigua i afegint-la des del principi amb l'aigua freda. No entenc el truc. El Vicky Banya diu que no li he llegit res, que no vull ser el seu amic. Home, sí que t'he llegit coses. Bon dia, el Guillem Will. Vicky Banya, les gírgoles, deia. Les gírgoles no estan malament, sí. Hi ha coses que has dit que eren molt fortes, com lo dels putos viejos, que no ho he pogut llegir perquè era molt fort. Eren paraules molt dures. Pussy, Mr. Barrué, Potorro... sí, això també eren coses que has dit que he pensat, ai, Déu meu, quines paraules que està dient. Tita Freda diu que posis la pasta quan l'aigua encara no ha bullit, però això no és freda, no? Era una broma de viejofòbia. Sí, ja ho sé. En fi, no entenc això dels trucos de la pasta. A veure, anem a veure les tendències del Twitter, perquè ja són les 9:56, amics, i em toca anar-me'n.
que Potorro és més barruer que Pussy. I jo he dit Potorro? Jo he dit Potorro? Aquí tenim un cervatell, no sé si és tendència, però a veure, no ensenyo gaire el Twitter perquè a vegades surten coses eròtiques. A veure... Aquí un paio diu que l'edat d'Esther Expósito pot estar compromesa entre 20 i 53 anys. Però aquest tio és idiota o què li passa? Aquesta noia és una noia jove, guapa. És que la gent tota l'estona estan criticant el físic dels altres. Jo no sé què deuen dir de mi. Què deuen dir de mi? No deuen dir res. Se'ls hi suo 3 pitos. Però deixeu en pau a les dones. A veure, tendències d'Espanya. Rodri, Vinícius, Messi, UEFA, Real Madrid, Feliç Martes, Eurocopa, Iniesta, Gran Hermano 280 i Aitana. L'Aitana ha guanyat també una piloteta d'or. Me n'alegro per l'Aitana, que és simpàtica. Són les 9, 58 minuts i ja me n'he d'anar. Les tendències són avorrides avui. No hi ha res. Avui ha sigut un programa sense música, sense entusiasme, no? Una mica trist. Mirarem de demà que hi hagi bona música perquè sigui tot més ditxaratxer. Avui us enviaré a veure on us envio. Right. Ni idea, nois. Ha sigut més íntim i personal, vols dir? Avui us envio al canal que menys visites té, menys gent té de tots els que segueixo i que no sé per què el segueixo. A veure si és català o no ho sé. Sembla que és català, sí. És català, es diu Artax Sant Justice. Artax Sant Justice és un noi que està sol jugant sense ningú. Us faig la raid i us deixo amb ell, val? Aquest noi d'aquí, el veieu? Està jugant al videojoc que es diu Demon Soul. Us deixo amb ell. Vinga, saludeu-lo de part meva. Fins ara! Bon dia! I ara els crèdits.